Hola, molt bona nit. Primer pas per constituir el gra de sorra sabadellenca a la lluita global contra el canvi climàtic. La Casa Duran està a l'escenari en què s'ha signat de manera solemne el protocol per la sostenibilitat i el canvi climàtic de Sabadell davant d'un fet de conseqüències tan greus i fins i tot desconegudes, però amb un origen tan clar. El protocol ha tingut en la unanimitat social la seva resposta. Aquesta és, doncs, una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest dimecres, 23 de gener 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixen aquests titulars. L'Oficina de Seguiment de les Obres de Perllongament dels Ferrocarrils ha posat en marxa 6 comissions de treball que es distribuiran per tota la ciutat de Sabadell per fer un seguiment acurat i exhaustiu de les obres i recollir al mateix temps les aportacions dels veïns de cada zona on es farà una estació. Un total d'11 mostres culturals per a diferents públics es presentaran al Museu i l'Arxiu de Sabadell al llarg del 2008. Ara es pot visitar l'exposició de l'artista vinculat a Sabadell, Josep Brull, i la col·lecció d'autoretrats de la família Morgui. Entre les altres mostres que es podran visitar posteriorment hi ha una exposició de pintures de Palestina, un monogràfic de directors de cinema i un curs d'introducció a l'art contemporani. El futur projecte de la Ciutat de la Música ja té un nou web integrat al portal de l'Ajuntament. És sabadell.cat/Ciutat de la Música. La idea és que aquest portal web tingui una doble vessant, informativa per explicar l'evolució del futur equipament de la Ciutat de la Música i participativa per garantir la interactivitat amb els ciutadans. Ho dèiem en començar, primer pas per constituir el gra de sorra sabadellenca a la lluita global contra el canvi climàtic. La Casa Duran de la ciutat ha estat l'escenari en què s'ha signat de manera solemne el protocol per la sostenibilitat i el canvi climàtic de Sabadell davant d'un fet de conseqüències tan greus i fins i tot desconegudes, però amb un origen tan clar. El protocol ha tingut en la unanimitat social la resposta. Tots els grups polítics en representació al consistori, organitzacions sindicals i econòmiques, empreses com la Companyia d'Aigües de Sabadell Casa, la Cooperativa Transports Urbans de Sabadell TUS o Sematge i entitats com la Federació d'Associacions de Veïns o la Unió Excursionista de Sabadell han signat el document aprovat en el ple municipal del passat mes de novembre. La ciutat Sabadell es constitueix, segons fons municipals, com el primer municipi en desenvolupar una estratègia local contra les conseqüències de les emissions de diòxid de carboni. El protocol crea un marc de treball conjunt entre els signants i té una vigència de 5 anys. Crea una comissió de seguiment que a partir de la segona quinzena del pròxim mes de febrer haurà de concretar les mesures per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle en aspectes com la mobilitat, els sorolls, els fums o l'estalvi energètic. Aquest acord serveix per crear aquesta complicitat de tots aquests elements i posar en funcionament una taula de diàleg per debatre tots aquests temes del canvi climàtic. Començarà a treballar aquesta taula a partir de la segona quinzena de febrer, que és quan hi haurà ja la cloenda de la primera convenció del canvi climàtic de la Generalitat, amb un document que sortirà d'aquella convenció i d'un document que també l'Ajuntament ja està elaborant. Per tant, tindrem 2 borradors, o un borrador de l'Ajuntament més les conclusions de la Generalitat per fixar línies de treball a la ciutat. I pel que fa a les obres de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, a la ciutat de Sabadell avui s'han donat a conèixer algunes novetats. L'Ajuntament de la ciutat ha informat de la creació de 6 comissions de treball que s'encarregaran del seguiment de les obres, així com d'atendre i informar als ciutadans. Es tracta d'un mecanisme per informar del desenvolupament dels treballs i recollir suggeriments dels ciutadans i entitats afectades bé directa o indirectament. D'altra banda, Bustos també ha parlat sobre el conveni de la caserna de la Guàrdia Civil. L'alcalde ha anunciat que el govern portarà el conveni a la sessió plenària del pròxim dilluns perquè creu que s'ha de discutir obertament entre tots els grups municipals. També ha demanat als grups de l'oposició que retirin el contenciós per arribar a un consens sobre el projecte del Parc de Salut. L'Oficina de Seguiment de les Obres de Perllongament dels Ferrocarrils ha posat en marxa 6 comissions de treball que es distribuiran per tota la ciutat. Segons Bustos, l'Ajuntament té una implicació total en les obres perquè l'objectiu de les comissions és fer un seguiment acurat i exhaustiu dels treballs i alhora recollir les aportacions dels veïns de cada zona de Sabadell on es farà una estació. Nosaltres hem demanat aquesta inversió. Nosaltres vam demanar que Sabadell pogués disposar de metro. Nosaltres som responsables d'haver aconseguit que aquesta obra, que aquestes inversions vinguin a Sabadell. Assumim aquesta responsabilitat. Ara la responsabilitat de l'obra, d'executar l'obra, és de la Generalitat de Catalunya, que té la responsabilitat a través de Lliça. L'Ajuntament fa tot el que pot per estar al seu costat i, en aquest cas, trobar solucions a tots els conflictes. En concret, l'Ajuntament amb Giza ha impulsat la creació de la Comissió de Seguiment de Ciutat formada per la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Sabadell i altres institucions a nivell de ciutat
i 5 comissions de seguiment que estaran formades, entre d'altres, per representants de les entitats i associacions implicades, així com per totes les persones que hi vulguin ser presents en cada territori. Segons Bustos, les comissions han de ser l'eina de participació de tots els afectats per tal que l'impacte de les obres sigui el menor possible. I hem volgut, des del govern, donar participació a tothom que té una representativitat sobre aquests àmbits perquè puguem compartir, com he dit abans, el seguiment sobre aquestes obres. I això ho volem perquè jo crec que és la manera de que participem directament en el seguiment d'obres i poder resoldre qualsevol dels inconvenients que puguin sorgir. Està previst que aquestes comissions es puguin constituir al llarg del proper mes de febrer. Dilluns que ve, el punt clau de la sessió plenària serà, sense cap dubte, el conveni de la caserna de la Guàrdia Civil i el Parc de Salut. El govern ha pres aquesta decisió perquè creu que és necessari parlar del tema obertament entre tots els grups polítics municipals. Malgrat que ningú ho ha demanat, crec que més enllà del debat a través dels mitjans de comunicació requereix responsabilitat política, requereix deixar constància en l'acte més important que podem celebrar en l'Ajuntament, que és un ple. A més, Bustos ha demanat als grups municipals impulsors del contenciós que el retirin per poder obrir la porta a acords i fer possible la construcció d'un centre pioner en investigació i recerca en el camp de la medicina. En aquest sentit, l'alcalde ha fet una crida al diàleg i al consens per no posar en risc un projecte de ciutat que no es pot perdre. Estic demanant que aquest procés retorni a la política i abandoni la part judicial. Segons l'equip de govern, els fets es remunten a l'any 2005, després del desencontre entre el govern de l'Estat i l'Ajuntament de Sabadell, quan va demanar el desallotjament de la caserna de la Guàrdia Civil per començar les obres del Parc de la Salut. Va ser llavors quan l'Estat va comunicar que l'Ajuntament no tenia la propietat dels terrenys perquè no reconeixia el conveni signat entre el director de la Guàrdia Civil i l'anterior alcalde. En aquell moment, segons el govern, tots els grups municipals van refusar l'opció judicial i van estar a favor de la negociació. Segons Bustos, va ser després d'arribar a un acord amb el ministre Alfredo Pérez Rubalcaba i firmar el conveni, ratificat entre tots els portaveus dels grups municipals, quan la majoria dels partits de l'oposició van interposar un contenciós administratiu que després de més d'un any encara no té resolució. El Museu Aeronàutic de Catalunya a Sabadell es començarà a construir abans d'aquest estiu. Aquest ha estat un dels anuncis que ha fet avui l'alcalde de la ciutat, Manuel Bustos, després de la reunió mantinguda amb els representants d'AENA. A la reunió també hi ha assistit els presidents de la Fundació Parc Aeronàutic de Catalunya, Cristòfol Jordà, i de l'Aeroclub de Sabadell, Carles Martí. L'alcalde ha agraït l'esforç i el treball realitzat en una obra que serà un dels centres culturals de referència de la ciutat. Han consistit en la ratificació de la cessió del terreny per la construcció del museu. Per tant, hi havia un tràmit que el dilluns que ve quedarà superat per l'acord de la Junta d'AENA i, per tant, a partir d'aquell moment el projecte de començament d'aquest museu serà una realitat. Tant és així que, si no tinc mal entès, el projecte ja s'ha incorporat a l'Ajuntament, ja s'ha demanat el permís d'obres. Per tant, amb això els vull anunciar que molt probablement les previsions de calendari és que abans de l'estiu, i dic abans de l'estiu perquè jo sé que és molt abans, però abans de l'estiu ja pugui començar-se a posar la primera pedra.